Tot seguit, us ensenyem com consultar les visites pendents d'una agenda. Si un usuari ens demana quina demora porta el professional sanitari, podem consultar l'agenda per veure quantes visites hi ha davant seu. Recaptarem a la pantalla el nom del pacient que ens ho demana. I anirem a l'agenda del professional. Clicarem al botó de visites pendents. I apareix el llistat de visites que queden pendents del professional sanitari en aquell moment actual. I ja ho tenim.